Soc Miquel Bassols, psicoanalista membre de l'Escola Lacaniana de Psicoanàlisi. El llibre que us presentem, titulat Autoritat i autoritarisme, una lectura des de la psicoanàlisi, és el resultat d'una sèrie de seminaris realitzats l'any 2018 seguint el fil de l'actualitat política al nostre país. Fa temps que es parla d'una crisi de l'autoritat en diversos àmbits. En l'àmbit familiar, pedagògic, en l'àmbit científic, religiós i, sobretot, en l'àmbit polític. És, però, una crisi tan antiga com l'autoritat mateixa. Actualment podem entendre-la com una crisi de l'autoritat fundada en el patriarcat, en la funció del pare, que era clàssicament el representant de la llei simbòlica. Ara constatem que qualsevol intent de restaurar aquesta autoritat paterna no fa res més que alimentar el retorn de nous autoritarismes. Dit d'una manera resumida, a més crisi de l'autoritat, més retorn de l'autoritarisme, més cal recórrer a l'ús del poder de la norma jurídica o de la força física. Què ens pot ensenyar la psicoanàlisi orientada per Jacques Lacan sobre aquesta conjuntura? Primer, que cal anar més enllà de l'autoritat fundada en el patriarcat, l'autoritat que la psicoanàlisi freudiana va analitzar amb el seu famós complex d'Èdip i que funciona de manera binària, o tot o res. Segon, que més enllà d'aquesta autoritat fàl·lica, edípica, avui en una crisi manifesta, hi ha una forma d'autoritat que pot seguir una altra lògica. Una lògica que anomenem femenina. Una lògica que no és binària, que no és fundada en el tot o res, sinó en la singularitat de cada cas, de l'excepció a la norma. És la lògica que Jacques Lacan va investigar com la lògica del no tot. De fet, sentim parlar cada vegada més d'una feminització del món contemporani. I és una feminització que va més enllà de la progressiva presència de les dones en el camp de la política i en altres àmbits. És una transformació profunda del món simbòlic en el qual vivim i que afecta les diverses formes de vida. Alhora constatem, però, un retorn creixent dels autoritarismes en cadascun dels àmbits de l'autoritat. I aquests temps de pandèmia ens ho estan demostrant a bastament. En lloc de la solidaritat, constatem un retorn de l'autoritarisme que no es produeix, d'altra banda, sense les servituds voluntàries de les poblacions. Hi ha, doncs, una autoritat que pugui anar més enllà del pendent dels autoritarismes. És el que ens hem proposat respondre en aquest llibre, que va dirigit, doncs, més enllà dels psicoanalistes mateixos, a qualsevol persona interessada en les noves formes de vida i en tots els àmbits de l'autoritat. I ho hem fet tenint sempre a la vista l'experiència del poeta quan ens diu, Blai Bonet en aquest cas, l'autoritat és mútua o no és. Així doncs, bona lectura.